Un jove ha hagut de ser evacuat el 25 d'agost al migdia en helicòpter medicalitzat després de patir un accident quan intentava saltar des de les roques de Cala Bona a Blanes. A l'operatiu hi han intervingut efectius de la policia local, bombers, el SEM i el Servei de Vigilància, Salvament i Socorrisme de la Protecció Civil. Segons un testimoni, al jove se li ha enredat el calçat mentre es disposava a saltar, fet que li hauria fet ensopegar i impactar contra les roques abans d'arribar a l'aigua. Tot i que en una primera valoració no presentava aparentment ferides de gravetat, els serveis sanitaris han decidit traslladar-lo per precaució a l'Hospital Josep Trueta de Girona en helicòpter medicalitzat. L'helicòpter ha aterrat a la mateixa sorra de Cala Bona. Per facilitar l'operació, la policia local ha desallotjat temporalment la platja i alguns banyistes han ajudat a retirar hamaques i altres objectes. L'accident torna a posar el focus en el perill dels salts des de les roques, una pràctica prohibida a Blanes per l'Ordenança Municipal de Civisme i Convivència Ciutadana. La policia local i Protecció Civil fan patrullatges preventius especialment a Cala Bona i Sa Palomera, dos dels punts on aquesta pràctica és més habitual. Els serveis d'emergència recorden que un error en la trajectòria o desconèixer la fondària de l'aigua pot provocar lesions greus i insisteixen en la importància d'evitar aquest tipus de salts.